papiro. Roja es desperta. Al començament, Horus, el déu fecund de llum, i Set, el déu del mal, es disputaven el poder sobre Egipte. El tribunal dels déus va prendre una decisió. Van condemnar Set a l'exili i Horus es va convertir en el primer faraó. Llavors, durant 2000 anys, els faraons es van anar succeint. Però Set va preparar la seva venjança. Refugiat en una malèfica piràmide negra d'Ombos, va empresonar Horus dins d'un sarcòfag màgic. Egipte va perdre el seu déu protector i des d'aleshores ha viscut sota l'amenaça de Set i del seu servidor, Aker. Fins que un dia, en Papir, un jove pescador escollit pels déus porti a terme la seva missió, trobar la porta d'Ombos, alliberar Horus i tornar la pau a Egipte. Al desert altiplà de Gizeh s'eleven majestuosament les tres piràmides de Caops, Cafren i Misserí, símbols de la grandesa d'Egipte i dels seus antics reis. Des de la nit dels temps, una misteriosa guardiana, l'Esfinx, vetlla per les tombes sagrades. L'Esfinx, però, estava coberta de sorra fins que el faraó va encarregar a l'Imhotep, el seu arquitecte principal, que la desenterrés. Quin esplendor! Com és possible que l'hagin deixat abandonada als vents de sorra? Tens raó, Imhotep. Aquesta guardiana de les forces del bé ha estat abandonada massa temps. Des que han començat a desenterrar-la, m'esforço a lluitar contra un mal pressentiment. Per tots els déus! Imhotep! Imhotep! Vine a veure això! Mira, un cofre! Per Horus, no m'equivocava amb el meu pressentiment. Finalment, Set, ha arribat el dia. Aviat l'Esfinx Roja serà alliberada de la seva presó. A poc a poc... Per tots els déus! El segell de Naer! Conec aquests jeroglífics, Roser. Estan gravats a la porta del passadís prohibit, el que s'enfonsa sota la gran piràmide. No diguis res més, Imhotep. Ningú no ho ha de saber. Però què és? Atenció, Imhotep! El cofre! La clau del món de Naer, la clau de vida de l'Esfinx Roja. Roser! No els ho permetis! Roser! Roser! És inútil! Roser. El déu Set se li ha endut la vida. Només ell li podria tornar, però amb la condició que tu ens ajudis. Jo? Però com? Ets l'arquitecte reial. Només tu coneixes els passadissos secrets de la gran piràmide i em faràs de guia. Oh, Set! La teva esfinx roja recuperarà aviat la vida i escamparà el terror i la destrucció per tot Egipte. Valia la pena venir. Per Horus, l'Imhotep tenia raó. Aquesta esfinx és una meravella. Sí, i en Roser pensa que ara el seu poder ens ajudarà a lluitar contra la maledicció de Set. Teti, Papir! Per fi ja heu arribat. Capi, que ha passat res? En Roser és... En Roser... En Roser és mort. Quina desgràcia. No m'ho puc creure. Què farem sense ell? Ningú no sap què ha passat. Era amb l'Imhotep i... L'Imhotep? I on és ell? L'he vist que anava cap a la Gran Piràmide amb un desconegut. Un desconegut? La Gran Piràmide? Queda't aquí, Tati. He de saber què passa.
de la vida. Imhotep! Imhotep! Oh, que em vols dir alguna cosa, amic meu? Detesto l'aigua, però és un cas de força major. Ara? Xapsesca, encara podem tornar enrere. No hi hauríem de ser aquí. Aquest lloc és sagrat. No oblidis que la vida o la mort del teu amic Rouser depèn de tu. Porta'm el passadís secret. Molt bé. Per què? Passa davant i no se t'acudeixi fer-me una mala jugada. Teti! Teti! Vigila, que se't sobrarem! Què t'ha agafat? On som? Anubis. És Anubis, el déu guardià del reialme dels morts. La deessa Isis ens ha guiat fins aquí. Nosaltres podem salvar en Rosie. Vols dir que ens el podrem endur del reialme dels morts? Mira. La porta del reialme dels morts. Isis ens protegeixi. És un senyal d'avís. No anem més lluny, Xapsesca. No pateixis. El poder de Set ens protegeix. Ara obre'm el passadís i de pressa. El teu amic Rouser ja va cap al reialme dels morts. Aviat ni el déu Set no podrà fer res per ell. Desafies els déus. Ho lamentaràs. Ja hem arribat, Teti. Per Horus! El llac de foc del reialme dels morts. I segons tu, Isis vol que ens tirem aquí dins? Els déus s'han tornat bojos. Tens raó, papi. Tornem a baixar. Potser hi ha una altra. Teti! Ah!
Deixa'm anar, papir! La princesa s'ha cansat del seu pescador? Ni pensaments! Veus aquella roca? T'hi faré arribar! Agafa't fort! No puc, papir! Ja gairebé hi ets! Ei, ens ha anat d'un pèl! Pobre papir, què faria sense mi? Ah, doncs bé, és fàcil. Sense tu estaria pescant tranquil·lament en comptes de coure'm dalt d'una roca sobre un llac de foc. Molt bé. I què proposa el nostre pescador eixerit? Ostres, no... no ens hi tirarem. La deessa Isis ens mostra el camí, papir. Hem de saltar. No m'agrada gens l'aigua. Confia en la deessa Isis. T'has trencat? No! Hauríem pogut caure pitjor. No ens quedem aquí! Més de pressa, Teddy, més de pressa! Estic perdut, Teddy! Salva't tu! Ara és el pescador qui s'ha cansat de la princesa ni parlar-ne. L'espasa papir! L'espasa màgica d'Horus! Si els déus em permeten fer-la servir. Almenys estic segur que no tens males intencions. Aparta't! T'alliberaré! És estrany. Eh? No, no, tu... Teddy, però què et passa? Estàs envellint. Cada cop et fa envellir. I jo em sento cada vegada més dèbil. Però si aquest és el preu, estic disposada a pagar-lo per salvar-te, papir. Oh, deessa Isis! Dóna'm força! La porta prohibida del món de Naer. Jo he mantingut la meva promesa. Ara tu compleix la teva. Torna la vida en Rauser. Pobre ingenu. Com t'ho has pogut creure, això? M'has enganyat. Miserable. No et deixaré cometre aquest sacrilegi. Osset, senyor Dombos. L'esfinx roja tornarà ben aviat. Ajuda'm! Nep, deessa resplendent. Vine a ajudar-me, no puc més. Teddy, atura't, sisplau. T'he d'alliberar. Teddy! No, Teddy! No pot ser. No. Papir, salva'n, Rauser. Oh, Teddy! No! Déus d'Egipte, per què? Tranquil·litza't, Papir. La Teddy s'ha sacrificat per tu, però precisament per això viurà. Teddy. Ei, t'agafes moltes confiances, papir. Ah, i tant. Espero que Vostra Majestat perdoni aquest humil pescador. Ah!
és tot l'escriba diví. Jo, tot, el senyor del temps, declaro que heu passat amb èxit les proves que se us han imposat. Porteu aquest papir sagrat al diví Osiris, el senyor del reialme dels morts. Què vol dir, això? Que els déus ens venen a ajudar. I que podrem salvar... Oh! En Rauser! L'ànima d'en Rauser! Orset! Ha arribat el moment! Allibera el teu poder obscur! Obre la porta de nas! Sí! Que s'obri el món de Naer! Isis i el déu Osiris, el temple on es pesen les ànimes. Oh, tu, Osiris, que regnes en el reialme dels morts! Tu, senyor de l'eternitat, la veu de Maat, deessa de la justícia, escolta el prec de la filla del faraó. Hem vingut fins aquí per portar-te un missatge. Un missatge de tot. Parla, filla d'en Merenre. Segons el gran llibre del diví escriba, el temps de vida terrestre d'en Rauser encara no s'ha acabat. Això és veritat, oh, Osiris. Egipte el necessita més que mai. Maat, deessa de la justícia, parla per la boca de tot. Vés-te'n, Rauser. Hem aconseguit, Teti. En Rauser viurà. Sí, Papir. Però ell i Egipte encara us necessiten. Set es prepara per tornar a la vida la seva creació maleïda, fins ara presonera al món de Naer. L'esfinx roja? Sí, Teti. I en Rauser no hi podrà lluitar tot sol. El destí d'Egipte depèn de vosaltres. Aneu a Naer. On som, Teti? El món de Naer, Papir. La presó de l'esfinx roja malèfica, que no notes la terrible presència de Set. El poder del déu senyor Dombos recupera la vida. Què ho has sentit? Ha vingut d'allà. Esfinx roja, rep les forces malèfiques del déu senyor Dombos i vés a sembrar el terror sobre Egipte. Paroros! L'esfinx roja reviurà! Mira, és en Xapsesca. Ah! Atura't, Xapsesca!
Ai, quin somni més estrany! Ai, el reuma! Per Horus, la clau de Naer! No estava somiant! L'estat roja! Xapsesca! El poder de Set, que s'obri la porta de Naer! És inútil, ja és massa tard. Sabia que ens tornaríem a trobar, Xapsesca! Imhotep! Oh! Teti, Papir! Xapsesca, has tornat a trair Egipte i el faraó. M'han enganyat. És la màgia de Set i de Kher. De pressa, Imhotep, treu-nos d'aquí. Seguiu-me. Ei, espereu-me! Papir, tanca aquesta porta maleïda. Pagaràs la teva traïció, Xapsesca. Ja ens n'encarregarem després. Sí, ens hem de reunir amb en Rauser de pressa. En Rauser? Què es diu? Per tots els déus! Primer m'hauràs de vèncer, ésser de Set. En nom d'Horus, t'ordeno que tornis al lloc d'on has vingut. Oh, Set! Desencadena tot el teu poder! Destrueix la clau de Naer, Papir! Hem guanyat, Rauser! Mireu! Tingueu por, amics meus. L'esfinx roja ha tornat a la seva presó del món de Naer. Confiem que no en sortirà mai més. Això és el que procurarem, Papir. Aquesta vegada espero que el faraó no sigui massa clement amb aquest traïdor. Mat, la deessa de la justícia, guiarà les seves paraules. Que les forces del bé vigilin aquesta clau maleïda per sempre més. I per què no destruïm aquesta amenaça per sempre, Rauser? Els déus ho han volgut així. El bé i el mal sempre han coexistit. Als homes els correspon triar correctament.